Hola, em dic Marco i us vaig explicar el conte de l'ocell Matael, anomenat Un segon a la butxaca. Comença que Miquel volia ser major com el seu cosí Jordi i després el seu cosí Jordi li deia que per a passar el temps podia dibuixar o llegir llibres. Ell va decidir dibuixar un gegant. Aquell gegant va cobrar vida i es van anar junts al seu món, el món dels dibuixos. Passaren pels camins a arribar al castell del rei Roig. Després, al tornar, es van encontrar una fada i li va pedir un deseu per a tornar a casa. Quan tornaren, Miquel havia crescut molt, ja a casa com el seu cosí Jordi. I gràcies al gegant, Miquel cada molt de temps se feia ser gran i gran fins a ser com el seu cosí Jordi.